tant, vostè li, no, no, ni tan sols li reconeix al senyor Montilla la capacitat de dir, després d'escoltar, aquest és l'horitzó? Jo crec que molts ciutadans noten que hi ha un cert bloqueig ideològic en moltes decisions importants. Estic segur que els molts ciutadans poden pensar això i el contrari. Jo li pregunto a vostè. Vostè no, ni tan sols li pot reconèixer... Jo li reconec el coratge i el valor d'haver intentat dirigir un... No tripartit, perquè vostè ho ha dit molt bé. Em sembla que més que tripartit és quasi un pentapartit, no? Perquè hi ha molts partits polítics. No és fàcil, ho reconec. Però em dóna la sensació, i molts ciutadans ho estan veient, que moltes decisions al voltant d'infraestructures, algunes de les quals vostè coneix molt bé, per no parlar només del quart cinturó, al voltant de temes d'energia, al voltant de desencallar doncs, temes que estan en aquests moments doncs, pendents de tirar endavant, la llei de cinema, que l'estem intentant tirar endavant però que encara no acaba d'aparèixer. Moltes coses doncs, queden perquè hi ha forts debats a dins del govern amb visions molt diferents, no allò amb matisos, no. A vegades fins i tot confrontades i que queden bloquejades. Amb tot el respecte, i sap que li tinc des de que vostè era conseller i quan no ha estat conseller. I abans, que ens coneixem d'abans. El quart cinturó no l'ha fet aquest govern, ni el seu tampoc. I sap per què, també. I vostè governava amb majoria absoluta, i vostè governava amb el suport del Partit Popular el darrer període, i no s'ha fet. Què vol que li digui? Vostè trasllada la responsabilitat. No ho sé. No, per què? Perquè li preguntaré per l'alcalde de Sabadell anterior a vostè i començarem a veure qui era que s'oposava a una infraestructura fonamental per la comarca. Jo li dic, és que si vostè assenyala al president Montilla que no ha... En aquest tema, perquè jo sé que m'ha mirat, dient alguna infraestructura... No, li faré una pregunta. No li nego tot això. Digui'm què diu el Pacte Nacional per les Infraestructures sobre el quart cinturó. En el quart cinturó, insuficient. Perfecte, doncs ja està. No cal que fem això. No, li agraeixo la seva sinceritat. No, però sóc sincer perquè, escolti, vostè sap que jo sempre dic, com a alcalde, qualsevol interès... Doncs això era el que jo volia dir. Però sap què passa? Però si vostè diu que el president Montilla del govern no ha estat capaç de precisament fer possible aquesta infraestructura, que ara sembla ser que sí, perquè el president Montilla i el conseller Nadal han dit que tira endavant, i jo li dic, això vostè no m'ho digui, que vostè ha estat conseller de Política Territorial i vostè ha estat responsable d'un govern que no necessitava de ningú per fer-ho possible, i no ho ha fet, perquè el govern d'Espanya moltes vegades depenia de vostès, en color socialista i en color del Partit Popular. Si no l'han fet vostès amb tot el poder que ha obtingut, com pot vostè ara recriminar el president Montilla, que ha fet possible un gran pacte d'infraestructures i per primera vegada dir, es farà? Ara hem de discutir. Darrera paraula, senyor Puig. Res. Un pacte per les infraestructures que, com ha dit el senyor Bustos, és insuficient. No, un tema només. Donem la paraula també als nostres telespectadors.